Benvinguts a Presentant Impresentables, una secció d'històries en minúscula. Presentem avui el capítol 20. Comencem. Ens trobem a la població de Traigen, a Xile. El 18 de novembre de 1919 ha nascut el sisè fill dels 9 que tindrà el matrimoni. El petit Genaro, fill d'un metge, va tenir una molt bona educació, estudiant primer a l'Instituto Pedagógico i posteriorment estudiant la carrera de Dret a la Universitat de Xile. Estem davant d'un home polifacètic. El nostre protagonista, a part d'advocat, també era pintor, poeta i un gran amant de l'astronomia. Quan el nostre amic Genaro Gajardo va obtenir la llicenciatura en Dret, es va plantejar on seria millor anar a establir-se. Finalment, la població escollida seria Talca, capital de la província del mateix nom, situada al centre de Xile. Va mudar-s'hi el 1951, decidit a exercir la seva professió i a integrar-se plenament en aquella nova localitat. Tant va ser així que ell mateix va crear la Societat Telescòpica Interplanetària, la qual tenia com a finalitat l'observació i l'estudi amateur dels planetes. El nostre home era un dels convençuts que hi ha vida més enllà de la Terra, vida intel·ligent, segurament més intel·ligent que la nostra, i estava convençut que algun dia aquestes formes de vida intel·ligent visitarien la Terra. Segons el seu parer, la major part dels habitants de la Terra no estaven preparats per donar una imatge decent del nostre planeta. Gent violenta, agressius, envejosos, egoistes... Quan els extraterrestres ens visitessin, calia fer alguna cosa, prendre la iniciativa per quan aquest moment arribés, deixar l'ésser humà a ulls dels extraterrestres de forma presentable. El nostre protagonista, des de la Societat Telescòpica Interplanetària que havia format, va afegir un nou objectiu als seus estatuts, el de crear un comitè de recepció per aquests extraterrestres quan es visitessin algun. Aquest pròcer de la societat, a part de ser un càrrec directiu d'aquesta associació i de ser un advocat ja establert de la població de Talca, encara feia més coses. Va publicar diversos llibres i també era director d'una revista anomenada Grupos. No obstant, no en tenia prou. Es va marcar com a objectiu entrar a formar part del Club Social de Talca. A l'entrevista amb l'administrador es va examinar el seu currículum. Veamos. Según los datos que nos ha facilitado, proviene usted de una familia respetable. Profesión de su padre, médico. Es usted abogado, por lo que se nos indica. Presidente de la Sociedad Telescòpica Interplanetària. L'administrador del Club Social va arrufar una mica el nas. Aquest és un club elitista, de gent amb classe, de gent en posició. Un advocat és una bona referència, però aquest home té pinta d'una mica excèntric. En el apartado de aficiones pone usted que es pintor y poeta. Efectivamente, he recitado en la misma casa de Pablo Neruda un poema hecho por mí a las 3 de la madrugada. L'administrador va arquejar una cella. Va pensar, ui, quin excèntric. Però bé, basant-nos en els estatuts del club, ara li donen un argument definitiu pel qual no el podem admetre. Bien, señor Gajardo, no veo que en su solicitud haya puesto ninguna relación de sus propiedades. Necesitamos que nos dé una relación de las tierras que posee. No poseo tierras, mi riqueza es mi persona y mi trabajo. L'administrador va somriure per dins. Señor Gajardo, lamentándolo mucho, debemos desestimar su petición de entrada en el Club Social de Talca al no cumplir los requerimientos exigidos. En esta institución solo se admiten personas con un sólido patrimonio inmovilizado, es decir, con propiedades. El nostre protagonista, dominant la seva indignació, va marxar del club. Ell, tan polifacètic, tan dinàmic i amb tants registres, no podia entrar al Club Social de Talca. Un dia, mentre estava mirant els planetes, observant amb el telescopi, va aturar-se a la Lluna. Pensava. Avui és dia 25 de setembre de 1954. A Santiago de Xile trobem un home que entra tot decidit a la Oficina de Registro de Bienes Raíces. Buenos días, señor. Buenos días. Vengo a registrar una propiedad que pertenece a mi familia desde 1857. Com molt bé sabia el nostre protagonista, advocat a Xile, no es constaven registres de propietat anteriors a 1857 i es feia servir aquest recurs per registrar propietats que ningú hagués reclamat abans i que estaven sense registrar o sense amo. Muy bien, señor Gajardo. ¿Dónde está situada la propiedad? Necesitaríamos la dirección física de la misma y la población donde está ubicada. También necesitaríamos que nos indicara los metros cuadrados de que consta la propiedad. Deseo registrar la propiedad de la Luna, el satélite natural de la Tierra. Su perímetro es de 3.475,99 kilómetros. La funcionària del Registro de Bienes Raíces va restar astorada.
Després de consultar amb diversos lletrats del departament, no es varen trobar motius legals per desestimar la petició. La lluna no havia estat mai reclamada per ningú en propietat i el nostre protagonista era el primer que ho feia. Després de pagar totes les taxes corresponents, el nostre home va obtenir el certificat de propietat de la lluna. Per fi, l'il·lustre advocat Genaro Gajardo Vera era propietari. Essent així, va poder entrar al Club Social de Talca. Oh, yeah! Els mitjans de comunicació locals varen fer-se ressò del fet. El nou propietari de la lluna, Histrioni Comera, va manifestar. Tomé posesión de la luna como un grito poético contra la sociedad en la que vivimos. En el futuro, cuando podamos vivir allí, este será un lugar sin odios, envidias ni violencias. La verdad, no me gusta la gente que habita el planeta Tierra. No hemos podido eliminar, como he dicho antes, los odios, maledicencias, envidias i rencores. També va confessar, com ja hem comentat abans, que va reclamar la propietat de la lluna per poder entrar al Club Social de Talca. No obstant, tots són problemes. El govern de Xile, com a propietari d'un latifundi de 3.475,99 quilòmetres, va reclamar-li en concepte d'impostos una quantitat molt elevada. El nostre protagonista, hàbil advocat com era, va impugnar la quantitat a pagar per arbitrària, argumentant que, com passava en totes les propietats, era l'Estat qui havia de certificar les mesures exactes de les mateixes. Per tant, va esgrimir que, legalment, havia de quedar exempt del pagament dels impostos en tant en quant l'Estat xilè no enviés uns tècnics a medir la seva propietat, és a dir, a la lluna, i determinar les mesures oficials. Un cop verificat aquest tràmit, el nostre home va manifestar que no tindria cap problema en pagar la contribució que en dret a llei li correspongués. La justícia va donar la raó al nostre protagonista. Però ai, que dolenta que és l'enveja. El 1967, la ONU va determinar que cap estat podia reclamar la propietat o la sobirania d'unes terres que no estiguessin situades al planeta Terra. El nostre protagonista estava ben tranquil amb el seu títol de propietat sota el braç. Que el món no ho entenia, era el seu problema. El nostre home, en una de les diverses entrevistes que va concedir al llarg de la seva vida, va afirmar categòricament que l'any 1969 el president dels Estats Units, Richard Nixon, va demanar formalment permís perquè els astronautes poguessin aterrar a la seva propietat, a lo que el nostre protagonista, generós com era, va contestar afirmativament. Em sap greu esmentar que no he pogut contrastar aquesta afirmació amb el president Nixon. No obstant, amb el temps varen sortir usurpadors que pretenien manllevar la ben guanyada propietat de l'il·lustre advocat Genaro Gajardo per fer negoci. Concretament, el 1980, un empresari sense escrúpols, anomenat Dennis Hope, va crear una empresa anomenada Lunar Embassy, esgrimint que el Tractat de la ONU de 1967 feia referència als estats, però no deia res dels particulars i de les empreses. En conseqüència, va reclamar la plena sobirania de la lluna com havia fet el seu legítim propietari 30 anys abans. Va començar aquest estafador a vendre parcel·les de l'astre i enriquir-se. Per si això no fos poc, aquest home sense escrúpols va pretendre apropiar-se de Mart, de Júpiter i de la resta del sistema solar amb els seus satèl·lits inclosos. Un altre usurpador alemany, anomenat Martin Jürgens, va reclamar també la propietat de la lluna. Va al·legar que el 15 de juliol de 1756 el rei alemany, Frederic el Gran, li va regalar l'astre al seu avantpassat Aul Jürgens pels serveis prestats a la corona. Aquest altre usurpador va posar un plet contra Dennis Hope per la propietat del nostre protagonista. Afortunadament, un jutge alemany va desestimar aquesta descabellada petició. Un altre farsant, anomenat Dan Lindsay, també va enviar una carta a un notari de Pittsburgh reclamant la lluna. Aquest acaparador també reclamava la propietat dels oceans Atlàntic i Pacífic. Quanta picaresca que hi ha pel món. La ONU va declarar l'1 de juliol de 1984 que es considerava la Lluna com a patrimoni comú de la humanitat, manifestant que ningú pot apropiar-se d'ella. Aquest fet no va semblar afectar el nostre protagonista, el qual seguia sortint ocasionalment en programes sensacionalistes amb la seva història, on seguia amb el seu crit per aconseguir una societat millor per quan la seva propietat pogués ser habitada. Genaro Gajardo Vera, malalt, però lúcid fins al final, va morir el 3 de maig de 1998. Abans de traspassar, va fer testament, en el qual es va esmentar, evidentment, la seva propietat. En el testament s'indica que legava la lluna al poble de Xile. En el paràgraf en què en fa referència, es deia textualment: Dejo a mi pueblo la luna, llena de amor por sus penas. Descansi en pau. I fins aquí el capítol d'avui. Vull agrair la inestimable col·laboració de la meva amiga Belén en el seu paper de funcionari de l'oficina de Bienes Raíces i del meu amic Sergi en el seu paper de Genaro Gajardo Vera. Sense ells, aquest capítol no hagués estat possible. Dit això, ens despedim fins al proper presentable. Adéu-siau!